Aquest campanar ve des d'aquí dintre el rec. Sí, ja vaig mirar, donaré la volta ara per aquí darrere, aviam què veig. Acabem d'esmorzar i ara ja ens dirigim cap al Taga, que és aquesta punta d'aquí davant, que un desnivell d'uns 500 metres més o menys. Has vist el Puig d'Estela? Sí. Sí.